Gràcies a tothom qui ha assistit a la manifestació. Avui, fa 365 dies que les nostres vides van canviar per sempre. Dins d'aquests hi ha hagut de tot: frustració, ràbia, impotència, alegria i infinitat de sensacions indescriptibles. La nostra persecució tenia un objectiu polític molt clar: escarmentar i atemorir per aturar la mobilització i la protesta social, injectar la por als nostres caps i crear un relat de la violència inexistent. El resultat d'aquell 10 d'abril, a part d'arrasar amb les nostres vides, és el següent. 28 de juny del 2018, acció contra l'arribada del rei als Premis Princesa. 27 de setembre, encadenament davant del TSJ. 30 de setembre, contramanifestació a Barcelona a l'homenatge dels sicaris de l'1 d'octubre. 1 d'octubre, segon tall a les vies de l'AVE de Girona, obertura de peatges i talls de carretera per reivindicar el resultat del referèndum. 9 de desembre, acció en l'operació tornada del pont de la Constitució. 11 obertures de peatge arreu de Catalunya, l'acció per la que se m'acusa. 21 de desembre, milers de persones al carrer per evitar i protestar contra el Consell de Ministres. 21 de febrer de 2019, vaga general amb un gran seguiment arreu del país, desenes d'accions i talls de carretera. Les accions arreu del país no són només de cara independentista. És interminable la llista de concentracions que planten cara al feixisme, aturades de desnonaments, accions contra l'especulació i en defensa del territori i actes antirepressius. Cada una d'aquestes dates és una victòria, un crit de ràbia col·lectiu que anuncia que no ens han vençut i que l'antídot a la por el portem dins nostre i el fem col·lectiu quan ens organitzem i esperonem el foc de la lluita. Els cops de porra, les detencions, la presó preventiva, les humiliacions a comissaria i la persecució política ens acompanyen arreu on anem i sovint ve de la mà dels Mossos d'Esquadra. No és més malvat qui obre un cap durant un referèndum que qui n'obre un altre en un desnonament. Perquè encara que per a molts sigui una realitat incòmoda, les paraules porra, nostra i policia mai haurien d'anar juntes. I la quantitat de detencions arbitràries, irregularitats, tortures i morts per part d'aquest cos s'eleva com la merda sobre els ulls de qui no volen veure. Perquè és més fàcil veure l'enemic en els que venen de fora i més difícil acceptar que l'enemic està per tot arreu. La repressió existeix i sempre ha existit amb la mateixa finalitat i és decisió nostra combatre-la i seguir lluitant. En aquest món pateix massa gent com per quedar-se a casa i no fer res. I és responsabilitat nostra deixar la por de banda per canviar-lo. Perquè malgrat tot, seguirem lluitant, seguirem creixent i sobretot, seguirem desobeint.